que tenim a la nostra companya Ainhoa amb Alejandro Sanz. Com en Alejandro ¿Lo Sanz? creus? Xoco! Avui, Ainhoa. Ainhoa! On estàs? En qui estàs? Xics, jo estic ja emocionadíssima perquè vaig a conèixer en car i os Alejandro Sanz. Està per ací ja, no? Està per Mateix ací. Alejandro Sanz, dona on que està? sí. A on està? A on està? Ara m'acompanyen... Mireu, no estem en Miami, no us penseu que estem en Miami. Ens n'hem On vingut estàs? fins al Alberic per a conèixer Alejandro Sanz. Jo ja l'estic sentint cantar, no sé si vosaltres també. On dius, en Mare Alberic? meua. Estàs, Ainhoa, en Alberic? Ja va, Anem, ja jo va, vaig en a veure Alberic. Alejandro En Sanz. Alberic. Jo vaig. Mare meua. Ric. Està ací... On està Alejandro Sanz? Escolta, ¿y Alejandro Sanz? Pero tú no eres Alejandro Sanz. Ese sí que és Tú no eres Alejandro el Sanz. cantant, no eres. Yo el fisioterapeuta, Alejandro Sanz el fisioterapeuta. Alejandro Sanz, el fisioterapeuta de la Ribera. Però bueno, a tu els teus pares et posaren Alejandro Sanz pel cantant? Realment no, perquè jo sóc anterior, jo sóc de l'any 89 i quan Alejandro Sanz es va fer famós ja eren els anys 90, però bueno, este nom m'acompanya com un amulet. O sigui, que eres el Alejandro Sanz original. I bueno, alguna anècdota tindràs per dir-te Alejandro Sanz? Te contaria milers, però bueno, una molt bona va ser a la facultat, quan estudiava, que antes de l'examen, en més d'un centenar de persones, quan van dir el meu nom que tenia que entrar a l'examen, allí diversos xicones es ficaren a xillar, es va muntar un guirigall, i quan me veieren a mi es van quedar un poquet despagades. Mare meua, mare meua. Bueno, per així tenim a un client de la clínica. Com és que t'estiga fent un massatge, Alejandro Sanz? Pues qualitat màxima. Estar així en casa i damunt que el tracte un gran fisioterapeuta i damunt el meu germà, increïble. No, Ah, que és el teu germà també? home, clar, favoritisme, per supost. I no tingueres enveja de que a ell li posaren Alejandro Sanz i a tu no? No, tot queda en casa, és perfecte. I bueno, la teua parella, què opina la teua parella? La meva parella, mira, ahí la tens. Maria, eres la parella de Alejandro Sanz. Què opinaren els teus familiars i amics quan es digueres que eres la nòvia d'Alejandro Sanz? A veure, la primera cara, diuen, esta xiqueta que està, diguem-me. Però clar, jo soc la més artista de ma casa i diuen, pues, un artista més, de categoria. I escolta, alguna anècdota tu també tindràs per ser la nòvia d'Alejandro Sanz? Sí, sobretot al principi, que xocava molt. Nosaltres fem moltes carreres, per el circuit de la Ribera i altres, i clar, el seu nom va en l'equip. I a l'hora de passar per meta, l'Spique té la costum de dir el nom del corredor. I tan natural va dir, i ara va passar Alejandro Sanz. Clar, totes les xicones que tenia alrededor, com són les dones. Ai, ui, xica, què ha dit? És mentira, no ha dit això, que sí que ho ha dit, estiguem al tanto. I jo pixant-me de la risa. I bueno, cantant no, però com a fisioterapeuta, dic jo que hauràs curat algun corazón partido. Corazón partido no sé, pero tendón partido un monto. I saps cantar, saps cantar? Deixes? Vols? Pues escolteu, quina millor forma d'acomiadar este directe que cantant en el Alejandro Sanz original. Així que hago arrancar-nos. Vale, va. ¿Quién te va a cegar? Tus emociones, que me va a pedir que nunca Llorando. que me tapará esta noche se hace frío, que me va a curar el corazón Compartió Que llenarà de prima. Alejandro Maria. A veure quin dia, ara us ho dius, Ainoíssima, que vinguen un dia també així, Alejandro Maria, a arreglar-nos una miqueta, saps, el rellom i el lumbago. Que bonico, serà bonico. Tindre en el programa Alejandro Sanz, així, i a Concha Piquer, això ha sigut una cosa realment, a la mare de Concha Piquer també, de